La situació a Catalunya, Espanya, requereix una solució política que es diu amnistia, perquè voldria dir que podem recomençar de zero. Totes les derivades que no siguin aquesta són solucions parcials. Avui parlem de l'operació Volhov, perpetrada per la Guàrdia Civil contra una trentena de polítics i empresaris catalans. Des del nom triat fins a la pròpia operació, impròpia d'un estat democràtic i de dret. El govern de Catalunya engega el compte enrere definitiu per retirar un símbol que enalteix la dictadura i que humilia les víctimes del franquisme. Només a Catalunya, com deia, hi ha més de 500 fosses de la Guerra Civil i del franquisme, esparcides per tot el nostre país. Mai un monument pot ser una oda a la guerra. Ha de ser un espai de respecte pels que hi són aquí, doncs, d'alguna manera, dipositats. En punt 9:15 del matí, i ens asseiem avui a parlar amb la consellera de Justícia, Esther Capella. Què tal? Bon dia. Bon dia. Benvinguda. Gràcies. El Tribunal Suprem va començar ahir a deliberar sobre la petició de la Fiscalia de revocar el tercer grau als presos del procés. I, consellera, avui ens ha sorprès veure la portada del País, la informació, on se'ns diu el Suprem tanca la porta a la semillibertat dels presos de l'1 d'octubre. Jo sempre defenso que els tribunals parlen a través de les resolucions judicials i no parlen a través de filtracions o a través de globo sonda. I, per tant, doncs, l'exigència màxima, perquè, doncs, quan passen aquestes coses, doncs, s'està jugant també, doncs, amb les persones, amb la llibertat de les persones. I en un estat democràtic i de dret, doncs, és deplorable que, doncs, puguis enterar-te abans de la teva, doncs, allò que t'afecta tu personalment abans per un mitjà de comunicació, que per la resolució que et notifiquin directament a tu, que ets la persona afectada. En quant al contingut de la... No sé, si és algú ha parlat amb algú altre... Això li volia preguntar a vostè, que creu que és una filtració interessada d'algú de dins? Bé, jo no sé si és una filtració... Perquè només poden haver filtrat els jutges, els sis jutges. Jo espero que no sigui una filtració, perquè voldria dir que per enèsima vegada el Tribunal Suprem, doncs, actua més per la víscera o actua més per les raons d'estat que per les raons de dret. Per què? Doncs perquè fixi's què ha passat amb totes aquestes qüestions. Tres magistrats, una magistrada i dos magistrats, jutges de vigilància penitenciària,